sí. Jo opino que és una cosa que està molt bé, uh-huh. i que, pues, que està molt bé perquè dona la vida al poble, no, Maria, no, eh? Exacte, va anar la Maria, va anar, què opines? Què opines, Maria, tu? Del polígon industrial de Camarasa. Sembla que sí. Sí? Sí, mira, no, que faci. Està bé? Suposo que sí, ja ho veurem més tard, però vagi. Farà vindre, farà incrementar l'economia de Camarasa? Podria ser que sí. Sí? I mos farà vindre gent de fora, eh? Sí. Que és el que mos convé, que vida, mos convé vida en aquest poble. Pues molt bé. A veure si veig gent jove. Gràcies. Esperem que sigui tal com ens pensem, eh? Vale. Molt bé. Pregunta? Què n'opineu del polígon industrial de Camarasa que estan construint? Què n'opineu? Anirà bé pel poble? No, bé, res bé. Sí? Una cosa molt bé, va, anirà. Què penses? Anar per això de treballar i per tot. Així ho veieu beneficiós? Molt beneficiós. Tothom ho dirà el mateix. Tothom. El que dirà que no. Aquella xiqueta que no s'haurà dit molt bé. No? Sí. Ah, doncs jo tampoc. T'anirà molt bé, això. Sí. Molt. Sí, sí, sí. N'anirà. I creus que farà vindre gent de fora, també? No és el poble, no. Camarades no estan de tot justet. I això ho explicarà en algun puesto? Sí. Sí, sí. Sí, sí. Sí? Jo penso que sí. No sé, ja ho sembla, eh? Que ho anirà bé. Sí, sí. Llavors, per què? Farà vindre gent? Sí, clar. Sí? Sí. Vale. Mira, pels jovens que sigueu a Camarasa, potser us donarà bé tot això, no? Hi haurà feina pels jovens, sí, creus? Sí. Vale, vale. Vaja, ho sé, ho sé. Sí, sí, sí. Ja. Molt bé, Paco. Anirà bé pel polígon, per l'economia del poble? Penso que sí. Sí. Ho veus una bona inversió? Almenys no crec que sigui negatiu. Potser l'Ajuntament no traurà massa rentabilitat d'això, però en fi, pot ser algo més aviat positiu. Que per futures generacions ho veus una bona inversió, podien dir. Exacte. Sí? Vale. I amb possibilitats d'ampliació, també? Home, sempre hi cap la possibilitat, home. Molt bé. Si arriba un dia que falta terreno, allí a Desalagón hi ha de terreno. Sempre es pot córrer. Vale, sí, sí. I tu, Francesc, com ho veus, això? Pues bé. Bé? No, a mi em sembla el mateix. Sí, sí. Sí, sí. Molt bé. Seria la teva il·lusió, per exemple, que allí algun dia al polígon, no sé, tu, per exemple, poguessis muntar, poguessis ampliar encara més la fusteria allí, per exemple, imagina't. Que ja és grandeta aquesta, ja està bé, no et pots queixar, però bueno. Home, la veritat és que tampoc no m'ho havia plantejat massa, això. Uh-huh. S'hauria de dir. No, això... En principi no és un objectiu a curt plaç, que diguis. Uh-huh. Però mai se sap, no? De fet, més ample ho estaries, això segur. Però aquí, exacte, però aquí, això mateix, que aquí ja estàs molt ample, aquí, eh? No et pots queixar, aquí. Cada vegada més estret. Sí, sí. És que allí t'entrarien trailers? Sí, o no. Bueno, moltes gràcies, Francesc. Com jo també, un gran amant del Gitano i les obres de teatre del Gitano, no? Això m'ha marcat. Sí, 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 sí. Mirarem a veure si ho podem entrevistar per la tele, eh, Francesc? A veure, vale. Seria una gran cosa. Un gran detall, no? Quin detall. El polígon industrial. La pregunta que us volem fer és la següent. Del polígon aquest industrial que estan muntant a Camarasa, què n'opineu vos? Que si arriba a fi de bé és el millor que podien fer. Sí? Clar. Ho veieu molt... Perquè almenys donaran vida al poble, si és que munten empreses. O sigui que ho veieu molt bé per l'economia del poble. Per mi sí, també. Tot el que sigui fer coses... Tot el que sigui fer coses pel poble, doncs estupendo. Tot va bé, tot fa vindre personal, tot dona feina i ja pe. Creus que ja fa molts anys que s'hauria d'haver muntat? Sí. Sí? I tant, i tantes coses. I tantes coses, sí. I si, per exemple, fes... Ja hagués fet més anys que hagués estat muntat, veus que hagués canviat una mica l'assumpte? Jo crec que sí. Sí. Hauria que va tan apurar el poble. Sembla gaire. No hauria arribat tan apurar el poble. L'únic que dius que va molt apurat, per què? Que no hauria arribat el poble tan apurat. Ah, vale, que no hauria... Vale, vale. El poble no hauria arribat tan apurat. Sí, sí, sí. Podria haver-hi més jovent, que no hauria marxat. Que no hauria marxat. Us preocupa molt, bueno, ens preocupa a tots els ciutadans això que el jovent marxa. És un poble de vells, això ja. Que d'aquí 10 anys no quedarem ningú. Sí, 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 clar. Pues molt bé, moltes gràcies per les vostres opinions. I això quan ho faràs? Per veure-nos. Nosaltres això... no ho veiem mai, que no ho podem veure, no?
Molt bé, amb aquest programa. Ja ho veurem. Sí? Què opines del polígono industrial que s'ha fet a Camarasa? Que està molt bé. Sí? Molt. Donarà feina o què? Oh, esperem. Vale. No, no, el polígono industrial. No, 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 este año no. Què opines? ¿Qué opinas del polígono industrial, simplemente? Muy bien. ¿Sí? ¿Va a dar economía...? Espero que haya un buen futuro, pero es que yo no estoy para preguntas. ¿Lo auguras como un buen futuro? Sí, sí, ¿no? Sí, como que sí. ¿Para próximas generaciones, quizá? Claro, sí, ¿no? Para unos años que se vea los resultados. Ya, ya, ya. Pues muy bien, gracias, ¿eh? De nada. Ah, bueno. Bueno, va, venga. ¿Sortirem al TV? Pregunta, sí, sí, pregunta, pregunta tu. La pregunta és la següent. Què n'opinen vostès del polígon aquest, del polígon industrial que s'està construint a Camarasa, està en projecte, què n'opinen? Ah, jo molt bé. Almenys hi haurà feina per tothom, suposo, i per la joventut de Camarasa també s'hi podrà anar. Jo molt bé, francament. Ara, ella com que és de fora, tu què dius? I tu? Jo també, jo em sembla que també serà millor, serà una milloració pel poble, i faran coses, vindrà més gent, suposa, i és millor. Ens molt content. Sí. Pues molt bé. Vale. Vale. Un polígon industrial, que es muntaran empreses. Com ho veus tu per l'economia del poble? No, no sé jo, perquè no... No ets aquí, no vius aquí. No fico aquí, jo no sé. Però bueno, i vostè? Fico aquí de vacacions només. Tampoc? No, també. No tinc una opinió, no conec el... No coneix el problema. I vostè ha dit que molt malament abans? Sí, perquè no m'agrada gens. M'ha quedat tot això. Per què? Perquè no queda bé de cara... A l'estètica. Però vostè ha de pensar també que aquí hi ha jovent que s'ha de guanyar la vida, també. Ja. No? I han de tindre feina. Sí, sí. Clar, no tot s'acaba amb l'estètica. Llavors, per aquest jovent vostè ho veu bé? No ho sé. Que tingui possibilitat de feina? Que no hagi de marxar fora? Bueno... No sap. No sé. I vostè? Jo sí, jo trobo molt positiu, clar sí. Que sí, tot el que sigui ampliar l'economia del poble, doncs és molt maco i bravo. Exacte, creus que farà que el jovent no marxi de Camarasa? Això espero, perquè sou molt macos i heu de quedar aquí. Gràcies, dona. Clar que sí. I vostè? No tinc opinió. No té opinió. No. I vos? I vos? Mira, hem fet una persona. Jo no en tinc ni idea, perquè és que no sóc d'aquí. No és d'aquí. La veritat és que no el conec. Però malgrat no siguis d'aquí, un polígon industrial en un poble, creus que pot anar bé? Home, francament, amb una carretera com aquesta, tot de camions, doncs a mi no em faria molta gràcia, però bé, no. Hi ha altres maneres de potenciar l'economia, però bé, si teniu aquesta, no. I tu, Magda? Bueno, mentre sigui un polígon que no contamina, ho trobo molt bé. O sigui, tu vols, evidentment, de que ens doni feina, però de que un dels aspectes que s'hauria de vetllar és la contaminació. Sí. Molt bé. Va bé. Què n'opines? Jo crec que està molt bé. Sí? Totes les coses que són bé pel poble. Sí? Està bé. Molt bé. Veus un bon futur? Jo crec que sí, que pot ser. Molt bé. Gràcies. Polígon industrial, tu que havies vingut a vestiuejar aquí a Camarasa, sí. Que has vist que Camarasa doncs, ha tingut èpoques d'haver-hi molta gent, però que ara la gent està marxant, doncs com ho veus? Home, ho veig bé. Si no? Estan empreses i tot, doncs és una font de treball per la gent que hi viu, no? Està bé, clar. Molt bé, molt bé. Falta que s'instal·lin empreses, no? Exacte, falta. Perquè està el polígon, però... Exacte. S'instal·lin empreses, bé, bé. Sí, sí. Doncs moltes gràcies. Què n'opina vostè del polígon industrial que s'està construint aquí a la carretera de Camarasa? Bueno, penso que això sempre és... Bueno, a veure, anem al parts. Cara a un futur sempre és important fàbriques, tot el que sigui fàbriques, factories... Això cara a un poble pues, sempre aportarà més gent, portarà més economia, portarà... Bueno, penso que en general... Bueno, això és economia i és avançar sempre cap endavant. Llavors el poble, doncs, jo penso que a la llarga, al millor de primer moment, no li podrà agradar gaire, perquè aquí estem acostumats a no tindre fàbriques alrededor del poble de Camarasa. Però bueno, a la llarga es veurà que jo penso que sí, que bueno, sempre és molt bo, perquè tornarà treballadors dintre i fora del poble, i ampliarà, doncs, bueno, penso que les tendes i els locals i en general del poble, doncs, bueno, molt bé. Sí, sí. Jo penso que sí, endavant. Escolti una cosa, ja que vostè el tenim aquí. Vostè és Basilio, el famós cantant Basilio, no? Jo sempre te'n recordes. Sí, no? Home, i tant, per favor. Vostè sap que ara el seu company Jaime Morell, que, sí. D'acord? Sí, està emmerdat en tot el merder de Gescartera. Ja que el tenim aquí, senyor Basilio, sí. Com ho veu? Com acabarà el Jaime Morell? Bueno, Jaime Morell, bueno, no, jo penso que se n'en sortirà. Es coneixen personalment, no? Està ficat dintre del merder que n'hi ha a Gescartera, però bueno, se n'en sortirà. Sí, sí, sí. Està ficat per sí, això, sí. Eh?
Sí. Vostè, l'última vegada que va anar a sopar amb ell, li va insinuar alguna cosa? Ja fa anys, no? Això fa molts anys. Ja, ja. Jo quan vaig anar a sopar amb ell fa molts anys. Sí, fa molts anys. Quan cantava amb Basilio, sí, quan... fèiem... Però bueno, fa molts anys. Jo fa molts anys que no sé res d'ell. Sí, no? Ara sí, ara és un falsificador, sí, sí, sí. O algo semblant. Sí, sí, sí. Jo no, ja no tinc res que veure amb ell i, bueno, no tinc contactes amb ell. No, no, ja. Em sap greu per ell. Com ho feia vostè? Cisne, cuello negro... Ara mateix no puc anar. No, cisne, cuello blanco... No, ara mateix ja no. Pues moltes gràcies. Et recordes, eh? Sí, sí. Moltes gràcies, eh? Gràcies a vosaltres. Gràcies, Joan. Perdó, Joan no, Cisco. Cisco de Camarasa. Això. No, no. Però jo penso que sí, sempre és bo que es facin coses noves. Confio en que sí. I tu, Roser, encara que ja fa molts anys que estiguis fora, no? Bueno, tota la vida, no? Però bueno, sí, que has vingut a estiuejar aquí, com ho veus tu? No, però és molt factible i que la gent es quedi, home, si es fan llocs de treball, la gent es començarà a quedar aquí. El que passa és que es facin, que és un necessari. Sí, sí, sí. Mm? Doncs molt bé. Vale. Gràcies. No ho sé ni quines empreses hi ha ni si tenen que haver. Si en tenen que haver, doncs m'ho sembla molt bé. Sí. Però com ho veus per la prosperitat econòmica del poble? Per la? Per la prosperitat econòmica del poble, com ho veus? Sempre és millor, no? Sí, no? Que hi ha com més sortides que l'agricultura, que no hi ha res més. Ja, ja. Perquè abans era fixa, ara ja, l'agricultura ja no. Si vols una sortida bastant viable. La única. Sí, sí, sí. A menys que no s'explota el turisme, però el turisme no l'explota ningú. No es poten tants. O sigui que té que ser algo industrial. Molt bé. I tu? No. No? I tu, petita? Marci. Moltes gràcies. De res. Bueno, pues el veig molt bé el polígon industrial, no? Vull dir que està molt bé que es faci una iniciativa econòmica al poble que permeti que hi hagi empreses que vinguin a treballar aquí, que creïn llocs de treball, que donin una perspectiva de futur pel poble a nivell econòmic que ara mateix no té, no? És la diferència entre ser un poble de jubilats, amb tots els respectes pels jubilats, o un poble que tingui una perspectiva de futur més enllà. Aleshores, saps que de Camarasa ha marxat molt jovent. Creus que, si no del tot, però quedarà bastant atenuada aquesta fuga de jovent? Això depèn. Perquè hi hagi gent que vingui a viure en un poble com Camarasa, a més de feina, que és imprescindible, fa falta habitatge. I fa falta també un cert dinamisme econòmic, no? Aquest és el primer pas, no? Jo crec que lo de l'habitatge també, doncs, és imprescindible, és necessari que sigui. Si les dues coses funcionessin, doncs d'aquí un temps sigui possible que novament hi hagués gent jove al poble. Vale. I per descomptat, creus que és una bona inversió per a futures generacions? Bueno, és una inversió imprescindible, no? Qui no s'arrisca, no? Una administració pública que no s'arrisca, el seu país o el seu poble, no pensa en ella mateixa. Vull dir, no pensa en el... Ja, ja. La gent, la població, no? Jo crec que és important arriscar. Si tant la iniciativa privada com la pública s'han d'arriscar. Jo crec que d'això es tracta, no? Ara és un bon moment per fer-ho. Doncs moltes gràcies, Lord Mànigues. Gràcies. Vinga, ara la Cuca. Que vol sortir a la tele? No vol sortir a la tele? Te faran una pregunta, eh? No vol sortir? Una pregunta? No, no, no. Dis, sóc la Júlia Vendrell de Camarasa. No vols dir això? No. Bueno. No? Nia? No tinc cap opinió, jo. No? Per mi, sí. Sí? Va bé que caiguin coses, no? A tot arreu, va bé. No tinc ni idea. Va bé. Espera, pues sí. Home, jo veig que el polígono pues, pot ser una bona cosa. Pot donar treball al poble i fenya. I farà que el jovent no marxo? Home, això... Xungo, encara ho veus. Jo ho veig xungo. S'hauria de fer més coses, eh? Només hi ha una o dos fàbriques. No ho sé. Perfecte. Sí? Perfecte. Home, tot el que sigui creatiu i el que sigui per postos de treball, perfecte. Creus que farà que el jovent no marxi tant del poble? Home, si hi ha postos de treball, evidentment. Sí? Ara s'ha de veure. Primer s'ha de construir. Quan estarà construït, llavors s'opinarà, depèn del que veiem, claro. Doncs molt bé. Molt bé? Gràcies. Vinga. Jo crec que és una cosa que està feta amb bona idea. I bueno, ara que vinc amb empreses de fora a invertir i d'allò, i vull dir, clar, no... És prematur encara per dir el que serà, però vull dir que la idea és bona. Ara, que s'animen els empresaris a vindre i a tirar endavant. Vull dir, tot el que sigui una cosa aquesta sempre són idees progressistes, crec que està bé. Creus que atenuarà la fuga de jovent del poble? Home, això és una mica difícil perquè, clar, vull dir,
Depèn d'allò, perquè si hi ha uns estudis, clar, aquestes empreses potser no oferiran un lloc de treball qualificat, potser doncs, de cara als estudis que es puguin tindre. Clar, ara, de cara a la mà d'obra, diríem, de peonatge i tot això, sí que es pot col·locar gent d'aquí. El que no tindrà una feina específica, potser sí que es podrà posar, però, clar, vull dir, el que tindrà ja uns estudis superiors o que sigui, haurà de marxar d'aquí, evidentment. Ja. Però bueno, la idea és bona, vull dir, crec que tot el que sigui això sempre és un progrés de cada poble. Molt bé. I tu, Roquer? Home, jo en principi la idea també, tot el que sigui crear llocs de treball i donar vida al poble, ho trobo positiu, des d'aquest punt de vista ho veig positiu. Des del punt de vista de si això pot crear molts llocs de treball no ho veig massa clar, perquè temo que més aviat haurà de venir gent de fora, per tant, riquesa pel poble potser no n'hi haurà gaire, però bé, d'alguna manera indirectament sí que pot crear riquesa, per tant, ho veig positiu. L'única cosa que el poble hauria de vigilar és el tema mediambiental, de pol·lució i tot això, que es faci totes les normatives legals. Però, en principi, com a conclusió, ho veig positiu. Molt bé, moltes gràcies. De res. Va, comença, sí. Que molt bé, ho veig molt bé, perquè serà una cosa per progressar pel poble, com més pavellons i coses puguin muntar, millor. Millor. No marxarà tan jovent. No. Sí. I el que ve que aniria que anés fent alguna caseta o alguna cosa, com diuen que hi ha en proposta, perquè pogués anar pujant el poble, vull dir, ho trobo molt bé. Doncs moltes gràcies. Sí. Pues a mi em sembla molt bé, jo. Sí? Sí. Creus tu, per exemple, tu que ets jove, si et donessin feina ja aniries a treballar? Depèn del que siguin les fàbriques. Bueno, exacte, però allò que dius que t'agrada i tal, estaries disposada a tindre la feina i quedar-te aquí a Camarasa, o sigui, els teus orígens? Sí. Sí? Sí. No et faria res viure aquí, no? No. Dic, perquè molt jovent marxa cap a Balaguer. Tu què vius allà? A veure, quedar-me aquí estaria bé, no? Però marxar també està bé. Sí? No sé. Molt bé. Doncs d'acord, Mireia. Ja vam veure la felicitació del cau de raons. No se'm veia. No. Ja. Bé, amics, això ha estat tot. Això ha estat el recull d'informacions i d'opinions que han fet els ciutadans de Camarasa sobre el polígon industrial Sant Jordi. Moltes gràcies.